Hola, què tal? Molt bona nit. Terrassa podria tenir una nova universitat. Seria privada i estaria dedicada a l'esport i la salut. S'ubicaria als antics jutjats de la Rambla. Seria un projecte impulsat per la consultoria BAC, que fa 20 anys i que, celebrant avui el seu 20 aniversari, aquest projecte ha estat presentat a l'alcalde Jordi Ballart. Us ho expliquem de seguida, però abans altres titulars, i comencem. L'Ajuntament, la Coordinadora Capaç i la Generalitat treballaran per dotar la ciutat d'un centre de dia, residència i centre de respir per discapacitats per millorar la qualitat de vida d'aquestes persones i les seves famílies. La secció de bàsquet masculí del natació s'exhibeix en el tir i escala fins a la cinquena posició. Els de Jordi Associats fan el millor joc de la temporada i derroten sense contemplacions el Badalonès per 93-65. Antoni Verdaguer roda aquesta setmana La dona jueva de Bertolt Brecht. Totes les escenes es roden al Bed and Breakfast 1910, una casa modernista del carrer Pantà. L'assessoria i consultoria BAC està estudiant la viabilitat econòmica d'una nova universitat a la ciutat. Es diria Univassa, Universitat Privada del Vallès, Esport i Salut. Ocuparia els antics jutjats de la Rambla i dinamitzaria social i econòmicament la zona. Univassa, Universitat Privada del Vallès, Esport i Salut, és el nom del projecte que l'assessoria i consultoria BAC ha presentat a l'alcalde Jordi Ballart, que els ha visitat amb motiu de la celebració dels 20 anys de trajectòria professional. Ja tenen redactat l'informe de viabilitat econòmica del projecte. Ocuparien l'edifici dels antics jutjats de Terrassa, buits des de fa 5 anys. Saben que el Patrimoni de la Generalitat demana 3,2 milions d'euros per l'immoble i que la reforma costaria un milió més, però es podria fer per fases. El primer any només caldria arranjar la primera planta i s'encabirien 200 alumnes. És el projecte que necessita la Rambla i tot el centre en general per dinamitzar-se i dotar-se de contingut. Aquí podríem fer, és una universitat privada, en primer terme el que nosaltres hem projectat. Si no pogués ser una universitat privada, podrien ser cicles formatius, igualment de l'esport i la salut. Ara està molt en moda. Pensem que podria ser, va per la ciutat, i també una sortida empresarial per un projecte, algú que vulgui agafar el projecte i vulgui fer alguna cosa de calés, també, com a mínim intentar-ho. L'alcalde ha rebut la idea amb bons ulls i s'ha ofert per demanar una reunió a tres bandes, Generalitat, Ajuntament i BAC. Nosaltres, en aquest cas, farem la reunió corresponent al Patrimoni de la Generalitat, que és el titular d'aquest equipament, conjuntament amb ells, i a partir d'aquí doncs, veurem la viabilitat i les perspectives de futur que pugui tenir el projecte, però per la nostra part doncs, estem oberts a qualsevol proposta que vingui de la societat i del sector privat, també. Si el projecte qualla, BAC portaria tota la gestió del nou centre educatiu, que també podria ampliar-se a cicles formatius o a la col·laboració público-privada. Han calculat que el PIB de la zona pujaria un 1,5%. També han barallat altres edificis per encabir-ho, com l'antiga seu de Caixa Terrassa. Aquell immoble és més barat, diuen, però necessita una reforma molt més important. L'Ajuntament, la Coordinadora Capaç i la Generalitat han creat un grup de treball per aconseguir els recursos necessaris per poder construir un centre de dia, residència i centre respir a la ciutat, destinat a persones amb discapacitats intel·lectuals. De moment, aquest centre és inexistent. Tot plegat amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida d'aquestes persones i les seves famílies. Millorar la situació dels discapacitats intel·lectuals i de les seves famílies. Aquest és l'objectiu que comparteixen l'Ajuntament, la Generalitat i la Coordinadora Capaç. Les tres parts han creat un grup de treball i volen dotar la ciutat dels recursos necessaris per aconseguir un centre de dia, una residència i un centre de respir per a les famílies. La idea neix d'una resolució presentada per tots els grups municipals i aprovada pel ple el passat mes de setembre.
setembre. L'acord s'ha aconseguit aquest dilluns al migdia en una reunió celebrada a la seu del Departament de Benestar Social i Família. Segons l'Anuari Estadístic de Terrassa, l'any 2012 hi havia a la ciutat 1.461 persones amb discapacitat intel·lectual, moltes de les quals amb un nivell de dependència alt. El 2006, l'Ajuntament i la Generalitat van signar un conveni per a la construcció de diversos equipaments i el 2009 el consistori va cedir al govern català un terreny de 10.000 metres quadrats per a la construcció d'una residència, centre d'atenció diurna i un centre respir, però no s'ha fet cap actuació en aquest sentit. Les expectatives econòmiques i empresarials de millora es moderen si fem cas a l'últim informe de la Cambra de Comerç. Per al quart i últim trimestre de l'any, les expectatives experimenten un creixement de 8 dècimes i recuperen la tendència de millora en el clima empresarial. Per sectors, el de serveis és l'únic que experimenta valors positius. Es modera la tendència d'alça de l'activitat empresarial i milloren les expectatives en la marxa dels negocis per aquest darrer trimestre de l'any. Així ho diuen les conclusions de l'informe de conjuntura de la Cambra, corresponent al tercer trimestre d'aquest any, fet a una mostra de 551 empresaris. Es modera la tendència a la millora donat el descens de 2 dècimes negatives respecte al trimestre anterior. Per al quart i últim trimestre de l'any, les expectatives experimenten un creixement de 0,8 punts i recuperen la tendència de millora en el clima empresarial. Per sectors, el de serveis amb un 1 és l'únic que experimenta valors positius. El sector industrial amb 5 punts negatius empitjora lleugerament l'indicador, així com el sector comerç que baixa un 4,7. Per la seva banda, el de la construcció presenta l'evolució més negativa, passant de 5,5 punts negatius al segon trimestre als gairebé menys 20 punts en l'actualitat. Amb tot, les expectatives empresarials per al quart trimestre, si bé es mantenen els valors negatius en 0,8, són més moderats que les expectatives anteriors, que arribaven als 1,6 punts negatius. El comerç i els serveis són els que mostren valors d'expectatives positives més altes, amb un 6,7 i un 3,6 punts positius respectivament. Igual com evolucionen pel que fa a l'ocupació, que en conjunt ho fan positivament i amb una tendència a la millora respecte del trimestre anterior, passant d'una percepció de 2,1 punts als 5 punts positius. El programa Dracs de Mútua de Terrassa ha rebut l'accèssit als Premis PACS. Es tracta d'un programa de prevenció i abordatge de l'obesitat infantil, centrat en fomentar i promoure hàbits de vida saludables. El programa Dracs, dinamitzador per la reorientació, adquisició i consolidació d'hàbits saludables de Mútua de Terrassa, ha rebut l'accèssit dels Premis PAS 2014. Aquesta distinció sanitària l'atorga l'Agència de Salut Pública de la Generalitat de Catalunya. Avui dia, sobrepès i obesitat infantil constitueixen un problema important de salut pública i aleshores, doncs, qualsevol reconeixement en aquesta línia, sigui el nostre programa o sigui un altre, pensem que és molt, molt important. Es tracta d'un programa de prevenció i abordatge integral de l'obesitat infantil centrat en fomentar i promoure hàbits de vida saludables, és a dir, seguir una dieta mediterrània rica en fruites i verdures i la pràctica de l'esport. El que intentem, doncs, és que tot aquest tractament tingui a la família com a nucli i aleshores anar treballant a poc doncs, canvis d'hàbits, canvis en alimentació, en activitat física, molt progressius, i també procurem cuidar molt l'entorn, que no hi hagi doncs, una situació, per exemple, d'assetjament escolar, que es dona molt sovint, i procurem que el desenvolupament psicosocial del nen sigui el més idoni. Ja fa 6 anys que funciona aquest programa, que compta amb una estructura en xarxa. A cadascun dels 9 centres d'atenció primària adscrits a Mútua hi ha una unitat de sobrepès i obesitat no complicada, gestionats per un pediatre i una infermera. Potenciem consum de fruites i d'hortalisses, consum de peix blau, o sigui, treballem el que és dieta mediterrània, bàsicament. En activitat física intentem que els nens es moguin i sobretot que es desenganxin de consoles i de teles, per tant també són consells molt, molt extensos ja, i llavors pel que fa a tot el tema psicosocial, treballem o procurem treballar molt temes d'autoestima, d'integració i abordar algunes situacions complicades que a vegades es produeixen. Tot i que cada vegada hi ha més informació per combatre l'obesitat infantil, des del programa Dracs han detectat que amb la crisi la qualitat de l'alimentació d'alguns nens ha empitjorat.
Continuem parlant de temes de salut i és que l'exercici físic ajuda a millorar la mobilitat de pacients afectats per un ictus. El Consorci Sanitari de Terrassa té en marxa un estudi amb 27 pacients que formen part d'un programa de rehabilitació específic durant 3 mesos. La pràctica de l'exercici físic millora la mobilitat i la qualitat de vida de les persones que han patit un ictus. Això és el que demostra un estudi que porta a terme Montserrat Grau, fisioterapeuta del Consorci Sanitari de Terrassa. L'estudi és una part de la seva tesi doctoral que està dirigida per la Universitat de Girona, l'Autònoma de Barcelona i l'Institut Gutmann. 27 pacients que han patit un ictus, una malaltia aguda també coneguda com a vessament o embòlia cerebral ocasionada per una alteració de la circulació de la sang al cervell han format part en aquest treball al llarg de més d'un any. Són pacients que han patit un ictus isquèmic o hemorràgic i que han finalitzat el seu període de rehabilitació habitual i llavors doncs, venen a fer el programa. Tenim pacients, hem tingut pacients des de 33 anys fins a 80 i algun. 85 anys o així. A banda de millorar la condició física en general de les persones a través de l'exercici, durant els 3 mesos del programa de rehabilitació específic, també es treballa l'equilibri i s'entrenen tasques concretes com seure i aixecar-se d'una cadira o pujar i baixar escales. La repetició redueix l'índex de caigudes d'aquests pacients. Són malalts que, com a complicacions, moltes vegades cauen. Inclús a vegades tenim casos que els veiem que tenen fractures de fèmur per caigudes. Una caiguda pues, representaria no un pas enrere, sinó 10. I d'alguna forma eviten que això passi a part de poder portar una vida normal. L'objectiu és que aquestes persones, quan acabin l'entrenament, redueixin les seqüeles de la seva malaltia i puguin anar soles pel carrer, caminant a una velocitat adequada com per poder creuar un semàfor en el termini de temps establert. Tot i que les dades es començaran a analitzar al gener, Grau pot afirmar que la velocitat de deambulació i la condició física dels pacients ha millorat. Són més autònoms i tenen millor qualitat de vida. El Banc de Sang i Teixits ha lliurat avui les dues paneres que ha sortejat entre tots els donants que han participat a la campanya de Nadal. Des del Banc de Sang es torna a fer una crida a la ciutadania perquè vagi a donar sang també durant aquestes festes. El Banc de Sang ha entregat aquest dimarts les dues paneres que ha sortejat entre tots els donants que han participat a la campanya de Nadal. Els regals, gentilesa del celler del Cava i Xalom Taller, han estat per Pepi Pujol, que hi ha anat acompanyada del seu marit, i Tomàs Gàlvez, que no ha pogut assistir a l'acte i ho ha fet en el seu nom la seva dona, Carmen Benito. El president de l'Associació de Donants del Vallès, Josep Tapioles, ha fet entrega de les dues paneres als guanyadors, dos donants de llarg recorregut. Sembla que vaig demanar un número, però llavors estava ple i em sembla que la infermera va dir hi ha el 37, em sembla que va ser ella. I dic, ah, doncs posa'l, és igual, el dia que vulguis. I bueno, lo que no sabia ni quin havia posat, ni sabia com anava. Jo pensava que era pel niño, o em semblava que era pels cecs d'allò del niño o alguna cosa així. I ahir quan van telefonar dic, així és tota sorpresa, vull dir molt bé. Hi ha temps que deia, ara ja tinc que anar a donar i això, i bueno, va venir a donar, i que a veure, jo no sabia ni que havia agafat ningú número ni res, quan ahir em van trucar, i doncs mira. Els responsables del Banc de Sang tornen a fer una crida a la ciutadania perquè vagi a donar sang també durant aquestes festes i recorden que els dies 24 i 31 de desembre i també el 5 de gener el centre tancarà les portes a les 2 del migdia. Sempre estem fent crides perquè realment sempre falta, no? Però ara de cara al Nadal encara amb més motiu perquè al Nadal no s'aturen les intervencions, continuen els accidents, en canvi sí que ens baixa una miqueta la donació. I de fet ara ha anat molt bé aquesta campanya de les paneres. Hem aconseguit els 1.000 donants fins i tot un dia abans del que esperàvem, però la general, la total, està una mica per sota del que necessitaríem. Encara ens falten com 200 donants per tenir els que realment necessitaríem. Per donar sang és necessari tenir entre 18 i 65 anys, pesar més de 50 quilos i gaudir de bona salut. Es pot donar fins a 3 vegades l'any, si s'és dona, i fins a 4 en el cas dels homes. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa està ubicat als baixos de l'edifici de l'Hospital Mutua de Terrassa i està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre amb pàrquing i autobús gratuït per als donants.
La seu d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals havia d'acollir un debat entre els diferents candidats a la Secretaria General de les Primàries de Podemos Terrassa. Finalment, el debat ahir no es va poder fer perquè un dels aspirants no va ser-hi present. Entre el públic que s'hi va aplegar es va obrir un torn de paraules que va servir per analitzar la situació política actual. Hi ha dos grups que presenten el seu projecte respectiu. Un és el de Despierta Egara i l'altre el de Claro que Podemos. Les dues candidatures es presenten a les primàries de Terrassa per marcar el full de ruta seguit dins del partit liderat per Pablo Iglesias. Les primàries internes finalitzaran el 30 de desembre i el dia 2 de gener de 2015 es donarà a conèixer quina de les dues és l'opció guanyadora. I abans dels esports us comuniquem breument que el cementiri municipal es reobrirà demà al públic a les visites després d'haver estat tancat durant dues setmanes per realitzar tasques de neteja i reparació de danys provocats per les ventades del passat dia 9. Empat positiu de l'esfèric femení a la divisió d'honor d'hoquei patins, tot i ser a la pista pròpia. L'equip pagarenc empatava un gol davant el Bigues i Riells en un partit que s'hauria pogut decantar per les locals en els últims minuts. Punt molt treballat el que ha aconseguit l'esfèric contra el Bigues i Riells al pavelló de la Maurina. Les noies de Jordi Calafell no han fet un bon partit, però tot i així han pogut arrencar un empat en un encontre que s'havia posat coll amunt i que fins i tot al final haurien pogut guanyar. El primer temps ha estat força igualat, amb un Bigues que ha imposat un joc físic. L'esfèric ha pogut disposar d'algunes ocasions que no ha pogut concretar. A la segona part, les visitants han dominat la possessió i el joc i s'han avançat mitjançant un gol de Marta Borràs. El gol en contra ha despertat la competitivitat de les agarenques, que han jugat més amb el cor que amb el cap. Així ha arribat el gol de l'empat, obra d'Alba Romaguera, després de creuar el camp amb una bona diagonal. La veritat és que la primera part ha sigut una primera part molt trabada, ens ha costat, i aquesta segona part amb el gol en contra doncs ja hem perdut una mica la identitat, hem tingut que anar amunt i bueno, ja se'ns ha creat més ocasions amb elles. No? I, bueno. Faltaven 4 minuts i l'esfèric ha buscat el gol de la victòria, que ha estat a punt d'arribar a 9 segons del final, quan la bola s'ha estavellat al pal de la porteria de les biguetanes. Sí, bueno, la veritat és que sí, ha sigut una contra, quedaven 9 segons quan hem robat la bola i bueno, al final hem pogut guanyar, però bueno, crec que també la veritat és que durant el partit ens ha costat molt i bueno, potser el més just, encara que a mi m'hagués agradat guanyar, ha estat l'empat. L'esfèric és 8è a la classificació amb 8 punts. La darrera jornada de l'any dels equips de bàsquet masculí de la ciutat ens ha deixat de tot una mica. Victòria del Club Natació Terrassa i derrotes del Sant Pere i l'Esfèric. L'equip de Can Aurell és el que pitjor classificació presenta. 93 a 65, 28 punts de diferència i exhibició de joc del Club Natació Terrassa en l'últim partit de l'any davant el Badalonès, que li serveix per escalar fins a la 5a posició. L'equip dirigit per Jordi Associats ha mostrat una de les millors cares de la temporada. Ben aviat, els agarencs s'han fet amb el control del partit aprofitant bones transicions ofensives i molt encert en el tir. Especialment inspirat ha estat el Natació des de la línia de 3 punts, acabant el partit en un excel·lent 50% d'eficàcia. El 27 a 13, amb el que ha acabat el primer quart, ha fet que la resta del partit pràcticament fos un tràmit. Jordi Estelleros, amb 22 punts, ha estat el màxim anotador del maig. Partit totalment diferent al que ha viscut el Sant Pere rebent el Reus Plom. Els del Baix Camp s'han imposat per 15 punts de diferència, 67 a 82. Un resultat que durant els primers 3 quarts s'ha mantingut equilibrat i que no ha estat fins l'últim quart quan s'ha decantat per el Reus. Un parcial de 9 a 29 als darrers minuts ha condemnat el Sant Pere, que ha notat l'absència d'homes importants com Edu Fernández, Eli Tut i Whetstone. Els del Casal són setens. L'altre equip terrassenc, a la primera catalana, l'Esfèric, ha perdut a la pista del Ripollet per 79 a 69 i és tercer per la cua. I en bàsquet femení, la JET agafa aire a la classificació després de guanyar amb autoritat el Club Natació Sabadell. Les terrassenques s'han imposat en una bona segona part, 58 a 40. Amb aquest resultat aconsegueixen dues victòries de distància respecte als seus perseguidors a la part baixa de la taula, Sabadell i Bencriada. Victòria importantíssima de la JET davant el Club Natació Sabadell, un rival directe per mantenir la categoria a la Copa Catalunya. 58 a 40. Les terrassenques han acabat sent molt superiors, imposant el seu domini del joc, sobretot a la segona part. Els primers dos quarts han estat marcats per l'intercanvi de cistelles i les alternatives al marcador.
D'aquesta igualtat ha estat la JET qui n'ha sortit lleugerament victoriosa al descans, amb 2 punts d'avantatge, 27 a 25. A la represa, el Natació Sabadell ha començat amb pèrdues de pilota i dificultats per generar joc ofensiu. Problemes que la JET ha aprofitat per obrir una escletxa al marcador. El domini tant en atac com en defensa de les noies de Jordi Segura s'ha anat fent efectiu fins que el partit ha acabat sense emoció al marcador. La JET amb aquest resultat aconsegueix 2 victòries de distància respecte als seus perseguidors, Natació Sabadell i Bencriada. A la primera catalana, la JET B i el Natació Terrassa han perdut a domicili a les pistes del Roser i el Sant Nicolau. No deixem la joventut esportiva terrassenca perquè l'únic club de bàsquet femení de la ciutat va presentar diumenge a la tarda els seus 14 equips per a aquesta temporada, 13 més l'escola de bàsquet. La presentació es va fer al pavelló de Can Jofresa. La JET compta aquesta temporada amb equips de totes les categories. Escola de bàsquet, premini, mini, preinfantil, infantil, cadet, júnior i sènior. En total, el club té 150 jugadores i 30 tècnics competint a les màximes categories. La política de la JET de potenciar el bàsquet base dona els seus fruits i converteix el club agarenc en l'únic de Catalunya que té equips a totes les categories. L'acte ha comptat amb la presència del regidor d'Esports, Alfredo Vega, el regidor Manuel Pérez, la regidora Almudena Almagro, el regidor del PP, Gabriel Turmo, i el de Convergència, Carles Uriach. I més bàsquet femení, el Sant Adrià guanyava el segon torneig de Nadal infantil organitzat per la JET. El conjunt de Sant Adrià es va imposar en la final a l'Estàdium Casablanca de Saragossa. En el partit de consolació, la JET va perdre per 36 a 42, per la qual cosa es va haver de conformar amb el quart lloc. El Sant Adrià ha estat l'equip campió del segon torneig de Nadal de bàsquet infantil femení que ha organitzat la Joventut Esportiva Terrassa. El conjunt del Sant Adrià es va imposar en la final a l'Estàdium Casablanca de Saragossa per un rotund 72 a 29. La competició es va estructurar en 2 grups de 3 equips cadascun. En la primera fase, en semifinals, la JET va quedar eliminada al perdre el primer partit i caure també davant l'Estàdium Casablanca, que va endur-se el triomf per 54 a 58. En el partit de consolació, pel tercer i quart lloc, la JET no va poder amb el Mataró i va perdre per 36 a 42, per la qual cosa es va haver de conformar amb el quart lloc. La Joventut Esportiva Terrassa organitzarà entre l'1 i el 3 de maig de 2015 una nova edició del Torneig Ciutat de Terrassa en les categories mini i preinfantil. El Terrassa Futbol Club ha lliurat aquest dilluns a la delegació local de Creu Roja els diners de la recaptació del darrer partit que l'equip agarenc va jugar a l'Estadi Olímpic. Aquest partit va enfrontar el passat 14 de desembre el Terrassa i el Prat, el qual va acabar amb un empat a un gol. Com ja és habitual per a aquestes dates, la directiva del Terrassa va decidir que aquest darrer encontre de l'any fos declarat com a jornada solidària. Així, els diners recaptats es destinaran a Creu Roja. En concret, es van recaptar 1.149 euros. L'acte de lliurament fet a l'Estadi Olímpic va plegar els regidors d'Esports, Alfredo Vega, l'empresari navarrès Xumà Peralta i el president de Creu Roja Terrassa, Maria Gallego. Una bona feina esportiva, de jugar, tot això. L'escola de futbol Bonaire i de la penya Sant Pedro han presentat aquest diumenge a la tarda els seus diferents equips d'aquesta temporada 2014-2015. Les dues entitats apleguen jugadors i jugadores de 4 a 18 anys, tant en categoria masculina com femenina. La presentació es feia al mateix camp de les instal·lacions de l'escola de futbol Bonaire del carrer Sabadell i ha comptat amb la presència del regidor d'Esports de l'Ajuntament, Alfredo Vega, i d'altres representants municipals. Un cop feta la presentació de tots els equips, va començar el partit de futbol en categoria juvenil femení, que va enfrontar els equips del Bonaire i el Vic. L'any que ve, el director de cinema terrassenc, Antoni Verdaguer, celebrarà els 25 anys de La Teranyina, la seva pel·lícula més coneguda. Abans, però, es podrà veure el seu nou curtmetratge en blanc i negre, el qual s'estrenarà a mitjans de gener en alguna sala de Terrassa. El seu títol és La dona jueva. 6-1 primera. El director de cinema, Antoni Verdaguer, roda aquesta setmana el curtmetratge La dona jueva. Es tracta de la més llarga de les 27 peces del llibre Terror i misèries del Tercer Reich, del dramaturg alemany Bertolt Brecht. La protagonitzen els actors locals Rosa Guado en el paper de la dona jueva i Ernest Castanyer com a marit. Totes les escenes es roden al Bed and Breakfast 1910, una casa modernista al carrer Pantà. Gairebé tot l'equip de rodatge és terrassenc.
El curtmetratge és bàsicament un monòleg on la dona pren la decisió de marxar per no fer la vida impossible al seu marit per la seva condició de jueva en una Alemanya dominada pels nazis. L'escena final és un diàleg entre la parella quan el marit arriba a casa i es troba la dona fent la maleta. Encara que sigui una cosa que passa a l'Alemanya de 35, però que per mi té una vigència total i absoluta, perquè de fet el que explica aquesta obra és que no s'ha de discriminar ningú de cap de les maneres en funció del sexe, de la religió de la ideologia política, per exemple, i en aquest cas està clar que és una discriminació claríssima la que feien els nazis respecte als jueus, cosa que no està tan lluny d'algunes coses que encara passen actualment. I és el moment en què ella està ja fent l'equipatge, està preparant-se per marxar, i doncs es planteja una mica com ho diran el seu marit, no? Llavors és una mica doncs, el que ella va pensant com en veu alta de cara quan ell arribi a casa i li hagi d'explicar. I de fet ella les reflexions que fa doncs, preveu que hi ha un seguit de coses que li dirà, efectivament els diu, i que ella, tot i que ho ha decidit marxar, pensa potser que encara ell farà algun pas per retenir-la, i no el fa. La dona jueva d'una mitja hora inclou una introducció del poeta Feliu Formosa, traductor de moltes de les obres de Bertolt Brecht. L'actriu Rosa Aguado dirigeix des de fa uns mesos l'espectacle teatral Una llum entre grisos d'Acció Teatre, que inclou diverses peces de Brecht, entre elles La dona jueva. L'obra es va estrenar el juny a la Santa Creu i s'ha representat en diversos teatres de Catalunya. El nou curtmetratge de Verdaguer, en blanc i negre, s'estrenarà a mitjans de gener en alguna sala de Terrassa. L'any que ve, el director Antoni Verdaguer celebrarà els 25 anys de La Teranyina, la seva pel·lícula més coneguda. L'alcalde ha rebut aquest dilluns a la tarda representants de la companyia de Circ Pistolet, recentment guardonada amb el Premi Circòlica. La companyia ha guanyat el premi que atorga el BBVA pel seu espectacle Incert, un dels més ben pagats dins de les arts escèniques a Catalunya. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat pel regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha rebut aquest dilluns al vespre la companyia de circ terrassenca Pistolet, guardonada recentment amb el Premi Circòlica de Circ. La companyia ha guanyat el premi que atorga el BBVA pel seu espectacle Incert i que està dotat amb 14.000 euros, un dels més ben pagats dins de les arts escèniques a Catalunya. Aquest muntatge, estrenat ara fa un mes al Centre Cultural, també ha rebut el premi a la millor direcció Dan Moren i Martí Salvat. I la diversió i l'energia de l'espectacle en si és un espectacle sense moltes pretensions dramatúrgiques, però sí amb, com un pilar de les tècniques de circ sense voler donar un lligam ni lligar-ho dins una història molt teatralitzada. Llavors és com circ en pur estil i és una creació totalment catalana i això crec que és un valor molt elevat, ja que és tot gent d'aquí, gent que s'ha format majoritàriament aquí, també una mica a França, i això denota que el circ català doncs, ja té molta potència creativa, no? La companyia Circ Pistolet va ser creada el 2008 i està formada per 6 artistes. La formació està integrada per Tomàs Cardús, Miguel García, Enric Petit, Rat Serra, Anna Torné i Albert Ubach. A Incert, 6 siluetes recorren l'escenari buscant una identitat col·lectiva davant la incertesa vital. Els artistes incorporen tècniques de circ com el contorsionisme, el portó coreà, el cèrcol aeri i els malabars. El Premi Circòlica de Circ també representa fer una gira de 4 actuacions per tot Catalunya. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i que podeu seguir l'actualitat de la ciutat al Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Que vagi molt bé, molt bona nit.